després de l'informatiu en Dani Camacho, avui a l'espai de l'entrevista anem a conèixer quina és la programació que n'hi ha per a les festes majors de la Fatarella, que se celebraran del dia 2 al 8 d'agost. Per a parlar-ne sobre això, avui tenim amb nosaltres a Jordi Rius, ell és l'alcalde de la Fatarella. Benvingut, Jordi. Hola, Blanca, moltes gràcies per invitar-nos. Jordi, les festes comencen el dia 2, este divendres, però me consta que ja heu fet algunes activitats prèvies, no? Sí. Quines són aquestes activitats i com estan anant? Suposo que la gent hi ha moltes ganes de que arribi divendres. Sí, moltes ganes. Sempre intentem allargar una mica la festa major, tant per davant com pel darrere, no? I donat que tenim un teixit associatiu i cultural molt gran a la Fatarella, perquè sempre diem que la Fatarella és un poble molt viu i molt actiu, doncs durant aquesta setmana ja, a partir del dilluns, s'han organitzat tirada de bitlles, sardanes, caminades, i d'aquesta manera la gent una mica es comença a preparar perquè seran els dies forts, que començaran, com vés dir, el dia 2 i s'acabaran el dia 8. Però bueno, d'alguna manera ja tots estem junts, anem preparant, la gent que és del poble, doncs ja estem al poble, la gent de fora que ens comença a visitar, doncs ja es comença a respirar aquest aroma de festa major a la Fatarella. L'inici, el tret de sortida d'aquestes festes majors serà el divendres al migdia, a les 12 del migdia, sí, en el repic de campanes i també el llançament de coets. Uh-huh. I a més serà un inici una mica especial, no?, perquè tindreu el bateig dels gegants, que fins ara a la Fatarella no en teníeu, i com has comentat abans, suposo que també deu ser per a incrementar aquest teixit associatiu que teniu. Molt bé, sí. Era una demanda de diferents associacions del poble, el fet de dir com pot ser que la Fatarella no tingui gegants, no? És una cosa molt tradicional, molt típica, que ens podem remuntar anys enrere, i la Fatarella, tot i això, no havia tingut mai uns referents pel que fa a gegants, referents en aquest sentit, i bueno, enguany hem decidit fer el pas i hem fet la creació de dos gegants que representen una mica les labors típiques del nostre poble que es feien a l'avantpassat anteriorment, no? Llavors, el gegant és un picapedrer, que és, bueno, la Fatarella és un poble on la pedra en sec sempre ha tingut sempre ha sigut molt important pel nostre poble, i llavors hi ha una senyora que porta el bordó de Sant Francisco, que és una mica l'emblema del nostre poble quan anem a la romeria de Sant Francisco, que se celebra sempre el primer cap de setmana després de Setmana Santa. I en això volem representar, doncs, això, no?, que la Fatarella és cultura, és un poble viu, és un poble actiu, i ens farà molta il·lusió batejar estos gegants. Demanarem la col·laboració de la gent del poble, però especialment també dels nens, que puguen triar el nom tant d'ell com d'ella, perquè puguem batejar i, d'alguna manera, doncs, saber com se diuen els gegants de la Fatarella. Per tant, encara no tenim nom. No tenim nom, això tindrà lloc el divendres a partir de les 12, després del repic de campanes, que és tradicional, i després de la llançada de coets, que anunciarà l'inici de la festa major, i previ al vermut, que anirà en posterioritat, que organitza els Quintos i l'Associació de Joves, doncs batejarem el gegant i la geganta de la Fatarella. Bueno, doncs estarem pendents de veure quins noms reben este gegant i esta geganta. Després, també, a les 10 de la nit, un altre moment molt important de les festes majors, sí, és la proclamació del pubillatge, no?, i també, sí, el posterior pregó. Enguany, de qui anirà a càrrec? Mireu, doncs enguany anirà a càrrec de l'Enric Benet Borraz. Ell és un empresari de la Fatarella, de l'empresa Ferivex, una empresa que està dedicada a l'acer inoxidable des de fa més de 30 anys, que està ubicada a la Fatarella, que dona llocs de treball a la Fatarella, que és un referent en el sector a nivell de tot Catalunya. I moltes vegades, de fet, vam tindre una discussió important dins l'equip de govern, perquè la majoria de vegades el pregoner o la pregonera són gent que són fills o filles de la Fatarella, però que han anat fora a formar-se o a treballar, i de quan en quan tornen al poble, i normalment sempre era este el criteri que s'escollia per a triar el pregó i pregonera. Jo crec que la gent que viu a la Fatarella tot l'any i que treballa a la Fatarella tot l'any, crec que té el mateix mèrit i el mateix dret, no?, a ser pregoner o pregonera de les nostres festes majors. Devem molt a la gent que viu a la Fatarella durant tot l'any, i per tant hem anat a buscar un empresari d'èxit, un referent, que hauria de servir també una mica per a inculcar aquest sentiment de pertinença al poble a la majoria de joves que estan al poble, que per diferents motius marxen, però sí que és veritat que este camí de tornada cada vegada és més evident, que el poble es viu molt bé, hi ha una qualitat de vida fantàstic, i després de la pandèmia se pot comprovar que el teletreball és una possibilitat i podem treballar des dels entorns rurals perquè es viu molt bé. Un pregó que anirà també acompanyat d'un grup d'habaneres, del grup d'habaneres pescadors de l'Escala, sí, i per acabar la festa, a les 12:30 de la nit, a la pista poliesportiva, hi haurà el 35è Rock de Festes Majors. De qui podrem gaudir enguany?
Sí, el tema de les habaneres és molt típic al poble, hi ha molts cantants d'habaneres al poble, que sempre quan a les festes majors, sobretot a la sobretaula, hi ha molta gent que canta habaneres, i és molt típic que vingui un grup d'habaneres el divendres. I per la nit, clar, aquest teixit associatiu que tenim tan important, organitzar el 35è rock de festa major, jo crec que és una cosa molt significativa i de rellevància. Llavors, enguany ve un grup que es diu Agua Bendita, i el segon grup que havia de vindre, que és Piparrac, ha tingut algun problema de salut. Avui ens ho acabem de comunicar. Llavors vindrà un altre grup, serà un tribut a Estopa. Llavors, com que és molt recent, no me'n recordava, és un tribut a Estopa, que no té res a veure amb el que teníem, però ha sigut una decisió d'emergència a última hora. Jo crec que estirà molt bé i que podrem gaudir tots del 35è rock de festa major. Enguany també l'Associació de Joves ha pintat unes pancartes noves, fa dues o tres setmanes que hi treballen, i des d'aquí també els volia agrair la col·laboració i participació. Després parlarem de més nits de festa, que això agrada tant a joves com a grans, però ara anem a parlar d'una altra cosa molt tradicional a la Fatarella, que és el ball de la Jota. Enguany hi haurà quatre balls, dissabte i diumenge el ball popular, dilluns el ball de quintos i quintes, i el dimarts serà el ball per als més petits. Sí, de fet, el ball de la Jota fatarellenca és molt típic, és el que ens dona aquesta essència, aquest valor afegit o aquesta identitat com a poble, aquest sentiment de pertinença. Jo crec que també està molt arrelat a la Jota de la Fatarella, a la Jota fatarellenca. En aquest sentit, cada tarda, tant dissabte com diumenge hi ha la Jota, i després els dies especials, que són el dilluns pels quintos i el dimarts pels joves. Llavors, el dimecres, que seria per la gent gran, no fem Jota, sinó que fem sardanes, una activitat més tranquil·la per a ells, però sí que és una cosa molt identificativa. Això té lloc a la plaça major del poble. Tot el poble s'envolta a la plaça, hi ha gent que balla i hi ha gent que no, però és molt identificatiu aquest sentiment i aquesta voluntat que tenim que el ball de la Jota, de la Fatarella, perduri, perquè és una cosa que diu molt de la nostra manera de fer i de ser, i també és una cosa cultural que tenim molt arrelada. Pel que fa a temes esportius, Jordi, també dissabte a les 5:30 de la tarda, un partit que me penso que ja s'ha convertit en algo important, perquè tenim un partit contra el Benissanet. Anem a recordar als nostres espectadors, ja saben que a mi m'agrada molt el futbol, que soc del tema d'esports, anem a recordar que l'últim partit de Lliga va ser també contra el Benissanet, vau empatar 3-3, Després, ara, la setmana passada, fa unes setmanes, vau jugar contra el Benissanet al partit de festes en què vau quedar 4-4. És a dir, que a veure si podem desempatar, no, ja? Sí. Després de la ressaca del divendres, la gent que jugui al futbol a la Fatarella d'alguna manera s'haurà de recuperar, perquè el partit de festes també és un acte que hi ve molta gent, perquè és després de la sobretaula, la gent encara estem animats, només ha passat una nit de festes. Llavors, el que dius tu, el Benissanet i la Fatarella s'ha convertit en un derbi, tot i ser de comarques diferents, la Ribera d'Ebre i la Terra Alta, estem molt a prop, hi ha molt bona sintonia, sempre ens han portat molt bé la gent de Benissanet, i com bé dius tu, casualitat, de la vida. L'any passat va ser l'últim partit de Lliga, la setmana passada vam jugar contra el Benissanet a casa seva, i el dissabte ens tornen al partit de festes. Esperem desempatar, i en tots els respectes del món pel Benissanet, esperem que la Fatarella pugui guanyar. També estarem pendents d'aquest resultat, perquè segur que hi haurà una miqueta de tensió, sempre en el bon sentit de la paraula. Diumenge, a les 7 de la tarda, Carnaval d'estiu. En què consistirà aquest carnaval? Mira, el Carnaval d'estiu, això no és un clàssic, no és una cosa que hagi vingut des de sempre. El Carnaval d'estiu fa poc que se va afegir al programa de festes, i jo crec que és pel jovent i per la gent no tan jove del poble, és un referent. Jo crec que és un dels dies que la gent jove s'ho passi millor. És un recorregut per tots els bars del poble, on hi ha xaranga, hi ha beure, lògicament, però nosaltres sempre recomanem al jovent del poble que poden xalar, poden disfrutar i poden gaudir de tot, però això sí, sempre amb respecte per tothom i per tot el que ens envolta, perquè tenim uns equipaments municipals importants, i des d'aquí també els demano la col·laboració, que segur que ens faran cas i es portaran bé. Però és un acte molt xulo, no només hi estan els joves, sinó que també els que no som tan joves hi anem i ens ho passem molt bé. Hi ha un recorregut pels 6 bars que hi ha al poble, i se tracta de passar-ho bé, música, xaranga, llum, colors i això.
on també me consta que hi participa molta gent, és a la tradicional corrida de rucs que organitzen los quintos i quintes. Sí, això és el dilluns, té lloc després de la celebració dels quintos que van a missa, la Mare de Déu Misericòrdia, que és la nostra patrona. Després hi ha la tradicional corrida de rucs i els obsequis, és la llançada que es diu, que és un carro on hi van animals. Abans, des de tota la vida, la gent de les cases teníem els nostres rucs per a poder córrer. Per sort o per desgràcia això s'ha perdut, la gent ja no tenim rucs ni mules a casa, ja tenim tractors, això ha evolucionat. Llavors, ens porten d'una ramaderia, ens porten els rucs i la gent que es vol apuntar, normalment sempre hi ha uns quants corredors, fan la volta allí a la carretera del poble, arriben fins a la rotonda i tornen a vindre. S'ha convertit també des de fa molts anys en una cosa molt singular del nostre poble, és una cosa molt identificativa i que ve molta gent de fora a veure com se corren els rucs, perquè és una cosa que a pocs pobles això se pot veure. És un acte molt xulo i que crec que diu molt de la nostra manera de fer i de ser com a poble. I també molt important el correfoc que tindrà lloc el mateix dilluns per la nit. Sí, el dilluns, clar, està tot molt atapeït d'actes, sobretot a la tarda. El correfocs enguany tenim la gran sort que venen tres colles més a banda de la gent del poble, que des d'aquí els vull agrair sempre la col·laboració i participació que ens mostren sempre. Ve la colla de dimonis de la Torre de l'Espanyol, de Corbera d'Ebre, i també de la Ràpita, que tenen una hora i pico de camí. Vull dir que gràcies per la col·laboració. I de fet, el cas càntic del poble, és per a lluny se fa el recorregut, el dilluns a la nit, i a la plaça Major és el tret de sortida i el final del correfocs, i és molt xulo, i enguany encara ho serà més, perquè aquestes quatre colles farà que això estigui multiplicat per quatre. Això recordem que serà el dilluns a la nit, i dimarts les activitats estan una mica més enfocades als més petits de casa, que és el que heu preparat per a ells. Sí, és una sorpresa enguany. Lògicament, se comença en el Vall de la Jota, també del poble, perquè se comença a impregnar d'aquest caràcter fatarellent que tenim i que això no es perdo, perquè aquestes tradicions i aquests costums, si no les ensenyem de pares a fills, hi haurà un moment que s'acabarà perdent, igual que la corrida de rucs, igual que el fet de fer coques a casa, igual que moltes coses que ens identifiquen com a poble. Se'ls dona un obsequi, això és una sorpresa, se'ls dona un obsequi a tots els petits, ballen la Jota i després hi ha preparat com una espècie de carnaval per a la gent més petita i actes que estan pensats especialment pels infants, que s'acaba a la pista poliesportiva i allà hi ha una actuació pels més petits de la casa. No només serà el dia dels petits, perquè per la tarda també hi ha el Correbars, que suposo que deu ser una mica similar al carnaval d'estiu. Sí, una cosa està organitzada per l'Associació de Joves, el diumenge, i el dimarts, que és una mica ja les acabances de les festes, això ja està organitzat pels Quintos. Els Quintos són una associació amb menys integrants que l'Associació de Joves, perquè són molts. De fet, l'altre dia vam tenir una reunió a l'Ajuntament i tots els joves no hi cabien, no? Tant de bo tot este jovent estigués al poble, vivint al poble, perquè segurament faria que no es perdés tants habitants de la Fatarella. Tot i això, cada vegada més la gent el camí de tornada l'ha emprès i veiem que aquesta inèrcia és positiva. I això organitzen els Quintos i el recorregut pràcticament serà el mateix. Se passa també per la majoria de carrers del poble, música, llums, colors i disbauxa, però sempre en respecte i per tothom i per tot el que ens envolta, lògicament. Parlant ara dels joves de la Fatarella, suposo que deuen tenir ganes, tot i que ja ho hauran consultat al programa, de saber quines són les orquestres, quins són els DJs que us acompanyaran en aquestes festes. Sí, sí. Tenim dues orquestres de molt nivell, està la Centauro i està la Metropol, que venen a actuar dissabte i diumenge. I també un grup que teníem una demanda important de diferents associacions del poble, perquè van anar tocant un poble veí. És un grup de música llatina, de música mexicana, que canten ranxeres. Això a la Fatarella agrada molt, aquest tipus de música, aquesta música llatina. Llavors, venen el dilluns, toquen a la pista poliesportiva del poble. És un grup que es diu Puro Relajo, que venen de Navarra, si no recordo malament. És un grup molt animat i gràcies a l'esforç també de molta gent del poble que ens va demanar i ens van dir que s'ho havien passat molt bé, jo crec que omplirem la pista poliesportiva i ens ho passarem bé, tot i ser el dilluns, que ja no serà el cap de setmana, però la gent a les festes de la Fatarella intenten complir des del primer dia fins al final i esperem que sigui un acte, ja que és específic i és particular, que normalment això no passa cada any, que ens vingui a visitar la gent. Estic convençut que omplirem la pista i ens ho passarem molt bé. I dimecres serà el torn ja de la gent gran. Sí, el dimecres també en altres
per sort o per desgràcia, a la Fatarella hi ha més de 40 persones que tenen més de 90 anys. La població, no només a la Fatarella, sinó a tota la comarca de la Terra Alta, està bastant envellida. Per això, el que intentava explicar abans, és important que el jovent i que les famílies vinguin cap al poble, perquè al col·le hi hagi infants i els adolescents se puguin quedar al poble, els que s'han format que puguin tornar. I el dimecres això està pensat per la gent gran, se'ls ret un petit homenatge o fent-los també un obsequi, se'ls queda un a un, perquè crec que s'ho mereixen. Són les persones que van sortir de la Guerra Civil, que van de la Batalla de l'Ebre, que van continuar formant part de la Fatarella, van creure en que el poble tenia un futur, els hi devem molt a ells, i cap menys que pugui'ls fer aquest petit obsequi en memòria seva i per la gent que també ens han precedit. Això és molt significatiu, crec que és molt important i crec que és de justícia fer-ho. Jordi, les festes majors acabaran en una menjada popular a les 9:30 de la nit, el mateix dimecres, i també en un foc d'artifici. Suposo que és un moment ja de retrobament, també de descansar una mica i de gaudir d'aquesta última nit. Sí, perquè normalment les famílies, les colles, cada dia anem a dinar i a sopar en una casa o en algun garatge o en algun restaurant. Llavors és el dia que ens retrobem tots una altra vegada, el dimecres. Sempre hi ha al voltant de 300-400 persones sopant junts a la pista. És un joporto, cadascú es porta el sopar, i està amenitzat per un duo que és fantàstic, que fa poc que el vam veure actuar, que es diu La Pareja Imperfecta, i després d'aquest grup, el que ja és els focs artificials de final de festa, i ja a descansar, perquè vindrem de dies molt intensos i ens mereixerem el descans. Jordi, per acabar, m'agradaria que poguessis convidar els nostres espectadors i espectadores a que vinguin a gaudir amb vosaltres d'aquestes festes majors de la Fatarella. Sí, des d'aquí convidar a tothom, a tota la gent de la Terra Alta, a tota la gent de les Terres de l'Ebre, a aprofitar aquests dies que fa calor, perquè la Fatarella és un poble que està a 500 i escaig metres d'altura i bufa molt la garbinada a les tardes, el clima que tenim és fantàstic. Coneixereu els fatarellens i fatarellenques, som hospitalaris, ens agrada que la gent ens vingui a visitar i segur que gaudireu molt de tots els actes que han preparat per aquesta festa major, perquè són actes de primera línia en uns actors molt importants. Jordi, poquets dies però molt intensos. Moltíssimes gràcies per haver vingut a explicar quina és la programació que hi haurà per a aquestes festes majors. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Blanca. Merci. I a tots vostès, recorden que no es poden perdre les festes majors de la Fatarella i que ara tampoc es poden perdre la tertúlia en Dani Camacho i Josep Pitarch.